Dos municipis del Baix Llobregat han acollit les últimes consultes sobre la independència a Catalunya. Aquests municipis són Gavà i Sant Climent de Llobregat. La veritat és que hem quedat sorpresos per la resposta que hem tingut de la gent, perquè des del primer moment, quan vam convocar la primera assemblea, ja ens vam ajuntar gairebé 80 persones i a les assemblees de continuïtat ens hem ajuntat pràcticament 50 o 60 persones cada vegada que ens hem reunit, fins avui, que ja és el dia de la festa definitiva. Considero que tenim una cultura pròpia, que necessitem una nació i que a més Espanya juga amb nosaltres i per tant penso que podem ser independents i que tenim totes les capacitats per ser-ho. Perquè aquí ja porto més de 1000 anys aquí a aquesta terra i ja convé fer alguna coseta. El president d'Esquerra, Joan Puigcercós, i la portaveu parlamentària, Anna Simó, han visitat les meses electorals de Gavà Decideix. Jo vull reconèixer això, aquestes campanyes de les consultes per la independència s'han fet amb l'esforç de la gent. I la independència de Catalunya vindrà amb l'esforç de la gent, de partits també, com el cas d'Esquerra Republicana. Però vindrà amb l'esforç de la gent, que deixant-hi hores que podrien dedicar a la seva família i al seu esbargiment personal, l'han dedicat a la causa de la democràcia. Primer de tot, la importància que els climentons puguin votar, que la gent de Sant Climent de Llobregat pugui exercir el seu dret democràtic a dir si volen o no volen la independència, en primer lloc. El segon lloc és com n'és d'important pel país que de manera tranquil·la, serena, amb només una urna i una papereta, la gent pugui dir allò que vol fer, perquè massa vegades ens han escatimat de poder-hi dir la nostra. I per tant la importància és que tothom percebi que la independència és possible i que s'hi arribarà de manera serena, tranquil·la, sense complicacions si la gent ho vol. Puigcercós i Simó han acompanyat a l'alcaldable d'Esquerra, Andreu Pérez i Lorite, i la portaveu municipal Marta Jiménez en la seva participació a les urnes. A més, Simó ha acompanyat a votar el regidor d'Esquerra a Sant Climent de Llobregat, Roger Raventós. Una reivindicació nacional. Creiem que aquí a Sant Climent sempre hem tingut un bon substracte de gent que ha cregut en un projecte de país i volem ser una representació del Baix Llobregat per tenir un bon resultat. Les consultes s'han celebrat en un ambient festiu i tranquil.